Hola, bon dia a tothom. Avui, doncs, la sessió que començarem serà sobre codició, amb el títol d'Un compromís i una oportunitat. La idea és parlar sobre la transició cap a una indústria editorial verda, i això ens implica també com a sector editorial i els il·lustradors i il·lustradores com a part integrants d'aquest sector editorial. Tenim per parlar sobre això el Jordi Panyella i l'Àlex Mèlich. El Jordi Panyella és soci impulsor de l'Institut de l'Ecoedició de l'editorial Polen i és editor de la cooperativa editorial Polen i ells pensen que la tasca editorial és com una estratègia de polinització social. Ja ens explicaràs millor què vol dir tot això, Jordi. I l'Àlex Mèlich, que és tècnic ambiental de l'Institut d'Ecoedició i és llicenciat en Ciències Ambientals i amant de la natura i del mar i ha militat també en organitzacions ecologistes. Fantàstic, gràcies per estar aquí. Si penseu que heu de fer algun altre tipus d'introducció, vosaltres mateixos i que vagi molt bé la sessió. Moltes gràcies. No, no estem. Vinga, doncs comencem a compartir. Bueno, primer de tot, agrair-vos sobretot a la PIC i a tothom els que esteu aquí per invitar-nos. Creiem que és molt important que es parli de l'ecoedició des de tots els punts de vista que hi ha dins del món editorial. I bé, ara començarem a explicar-vos una mica sobre nosaltres, el que fem i posar-vos una mica en situació. Vale, doncs, bueno, sí, no, també moltes gràcies per convidar-nos. Jo sóc el Jordi i per començar us explicaré una petita historieta, que és que a finals del segle passat una noia que es diu Laia, Eulàlia, que estudiava Ciències Ambientals, es va acostar a la impremta, una impremta que es deia El Tinter, que estava al barri d'Horta de Barcelona, i li va dir al seu pare, que feia de gerent, li va dir: he de calcular l'impacte ambiental d'una impremta, d'una indústria, no? Com puc fer de la impremta? I llavors el seu pare li va dir: home, ho pots fer de la impremta, però la impremta no té impacte ambiental. I llavors la Laia li va dir: bueno, si em deixes que ho miri, estic un any estudiant-ho i després us dic, no? Llavors la Laia va estar un any allà i al cap d'un any li vam dir: no, Laia, què tal? I diu: mira, doncs, sou uns guarros. I el pitjor de tot és que ni en sou conscients, no? La conversa amb la Laia va continuar amb: bueno, i què podem fer? I doncs la Laia va dir: heu d'aplicar sistemes de gestió ambiental. Vale? Aquesta conversa amb la Laia, tot aquest any de treball que va fer la Laia per identificar tots els aspectes contaminants que tenia la impremta del Tinter, és una mica l'inici, la llavor de lo que avui diem l'ecoedició. Des de que la Laia va fer aquest estudi fins ara han passat moltíssimes coses. Vale? S'ha implicat moltíssimes més impremtes, s'hi han implicat últimament moltes editorials, s'hi han implicat, diguéssim, gent creadora, vale? Sobretot escriptores i escriptors, i el que avui parlarem també és el paper de la gent que il·lustra, no? Que és el que us reuneix a vosaltres, el que us uneix, i també s'hi està implicant l'administració pública. Vale? Això ens ha permès fer una sèrie d'estudis i arribar a una proposta de definició. Vale? Què diem que és l'ecoedició? Ho tenim en aquesta diapositiva, diem tres coses. Vale? Diem que és gestionar publicacions amb criteris de sostenibilitat, diem que és una cosa molt important, calcular, minimitzar i comunicar l'impacte ambiental de les publicacions. Val? D'aquestes tres coses, calcular, minimitzar i comunicar, la més important és el tema de la minimització. Val? O sigui, al llibre les publicacions tenen un impacte ambiental, hem de minimitzar-lo. Per minimitzar-lo, primer cal conèixer. Val? I després ho hem d'explicar al nostre públic lector. I l'última cosa que diem per definir la coedició és que diem que és un consens de tot l'ecosistema del llibre i les seves diverses cadenes de valor. Això què vol dir? Això es basa en una idea molt, creiem que, bueno, jo crec que molt bonica, que és que hi ha moltes maneres de fer bé una mateixa cosa, vale? I sobretot en el món creatiu, que és el del llibre, o que és el de la il·lustració, el del disseny gràfic, el de la cultura en general, hauríem de mirar d'acollir aquesta diversitat en maneres de fer quan intentem discutir i proposar
metodologies de càlcul i de minimització dels impactes. Val? Per què fem tot això? Després torno darrere, però tot això ho fem i aquest impuls que ens va donar la Laia ens va permetre calcular l'impacte ambiental d'un llibre. Vale? Aquí teniu dos exemples. Un és Cartes a l'Ainhoa i Jo no soc Miquel Labó, que per cert, aquest està traduït al català, però l'original és en basc, i és Premi Il·lustració d'Euskadi del 2023. Va? Bé, per fer aquests llibres, el de Cartes a l'Ainhoa s'han consumit 3 litres d'aigua per exemplar, el del Miquel Labó 66 litres, el de Cartes a l'Ainhoa hem utilitzat 94 grams de matèries primeres, en el del Miquel Laboa, 1.462, Cartes d'Ainhoa han consumit 4 megajoules d'energia, Miquel Laboa 71, i s'han generat 230 grams de CO2 equivalent en el cas d'un i 2.336 grams de CO2 equivalent en el cas de l'altre. La diferència és molta, perquè el Cartes d'Ainhoa és molt petit i el Jo no soc Miquel Laboa doncs és un llibre més gran. Val? I té bastantes més pàgines. Tot i així, a mi em sorgeix una pregunta que us he de fer, no? Que és que si aquest impacte és molt o poc. Val? Normalment, quan fem aquesta pregunta, la gent ens respon que li sembla molt, però que no té amb què comparar-ho. Vale? I per això, quan comuniquem l'impacte ambiental d'un producte, d'un llibre, està molt bé fer les comparacions. Recordeu que us he dit que en el cas de Cartes d'Ainhoa, 3 litres d'aigua, no són que la bo, 66 litres d'aigua. Doncs per fabricar un smartphone es necessiten 12.700, es consumeixen 12.700 litres d'aigua. Per fabricar uns pantalons texans, 11.800. Val? Tots aquests càlculs ens han permès establir o proposar o descobrir que l'any 2019, per exemple, l'impacte ambiental de tota la indústria editorial catalana, o sigui, de tots els llibres fabricats, va ser de 61.000 tonelades de CO2 equivalent. Val? Un altre cop, això és molt o poc? Bé, doncs perquè us feu una comparativa, 61.000 tonelades és el que emeten a l'any 18 jets privats. Vale? O el pont aeri Barcelona-Madrid contamina 5.828 vegades més que tota la indústria editorial catalana. Això, o sigui, la dada aquesta ens permet fer una primera conclusió, que és que, comparativament, el món del llibre, el món de l'edició, no és altament contaminat. Val? Però això no vol dir que no sigui contaminat. I això no vol dir que haguem de prendre mesures. La primera mesura és respondre negativament a aquesta pregunta. Existeix el llibre ecològic? El llibre ecològic no existeix. Val? Qualsevol activitat humana, industrial, productiva, té un impacte negatiu en el medi ambient. Val? Amb això hem de ser com molt honestos. El que passa és que aquest impacte sí que es pot minimitzar al màxim possible. Val? Com es minimitza aquest impacte? Torno enrere. Hem establert 15 criteris d'ecoedició. Vale? D'aquests 15 criteris, el que fan és... quan vam fer l'anàlisi de cicle de vida del llibre, vale? Que és agafar un producte des de l'extracció de matèries primeres fins a la gestió del producte com a residu, vale? Calculem tots els aspectes contaminants, tots els impactes ambientals en cada un de les fases. I això ens permet establir aquests 15 criteris que els dos primers, sobretot, tenen especial importància perquè són els que, a nivell de rellevància, són els que impacten més. Per exemple, producció local. Val? O sigui, defensem que els llibres s'han de distribuir, s'han d'imprimir allà on es distribuiran. Vale? Després us posarem unes dades. En el cas dels llibres en paper, que és el que a nosaltres ens ocupa i ens preocupa,
el paper ha de ser 100% reciclat i certificat FSC. Vale? Després parlarem d'això. I després posem com a criteri el tema de la comunicació ambiental, val? O sigui, el càlcul de la petjada ecològica i la seva comunicació. Els altres 12 criteris tenen a veure amb l'ecodisseny, la gestió ambiental, les tintes, decidir si la impressió serà offset o digital, o sigui, impressió en sistema digital. Vale? També s'haurà de decidir si li donem un cos material a l'obra o li donem un cos virtual, per d'alguna manera. En el cas de la impressió offset, el tema de amb les planxes, els acabats, i en els dos offset digital, el tema de les tirades, llicències d'obra, energia, banca ètica, bon viure, i el tema de la compensació. Nosaltres parlarem bàsicament dels quatre primers. Vale? Després de les preguntes, per descomptat, si voleu que ens estenguem en alguns, també ho farem. Com us deia, quan vam fer l'anàlisi de cicle de vida del llibre, vam veure que el sistema offset, l'impacte més gran que té un llibre, i sembla una obvietat, no? És en l'ús del paper. Vale? Els llibres, fonamentalment, són objectes fets de paper. Per tant, l'elecció d'aquest paper és molt important per minimitzar aquest impacte. Què ens trobem? Ens trobem que existeix a nivell internacional una organització originàriament creada per entitats ecologistes, tot i que ara acull entitats ecologistes, entitats socials i entitats empresarials, vale? Però cada bloc, o sigui, les entitats socials, les ambientals i les empresarials tenen el mateix pes a l'hora de prendre les decisions, que estableix uns criteris de què és una explotació forestal sostenible. Vale? Es crea el segell FSC i aquest segell és el que nosaltres recomanem perquè un llibre sigui considerat d'equalitat. El segon criteri és el tema de la distribució. Val? Mireu, el còmic de Miquel Laboa, no? Recordeu que tenia 2.336 grams de CO2 equivalent haver-lo fabricat a Catalunya. Bé, si l'haguéssim imprès a Eslovènia, aquest impacte s'hagués duplicat. I si l'haguéssim imprès a Taiwan, s'hagués multiplicat per 8. Val? És a dir, imprimir, fabricar allà on distribuiràs és un criteri fonamental d'ecoedició. Això, en el vostre cas, existeix un problema que vosaltres segurament coneixereu molt bé, que és quan una editorial té un àlbum il·lustrat i decideix vendre els drets a diferents llengües, però centralitzar la impressió, no? Imprimir el color i després canviar les planxes de negre amb totes les llengües que ha aconseguit vendre els drets. Vale. Això seria molt interessant veure com es pot resoldre, perquè llavors el desgavell de contaminació de tots aquests llibres repartint-se pel món és una mica innecessari des del nostre punt de vista. Val? El segon criteri de l'ecoedició és el del paper que jo us he explicat, i el tercer seria el tema del càlcul i comunicació de la petjada ecològica. Això és molt interessant perquè nosaltres considerem que una persona que agafa un llibre té dret a saber l'impacte que ha tingut aquest llibre com una informació que d'ella en pot dependre que el compri o no, o que escolli per un altre producte o un altre llibre. Alhora, qui fabrica aquest llibre o té dret a saber-ho o té l'obligació d'explicar-ho i té l'obligació, té l'oportunitat d'intentar-ho minimitzar. Val? Per això, nosaltres des del 2011 ja està en funcionament i ara estem preparant la versió 2 que sortirà pues, durant aquest any. Tenim una calculadora d'impacte ambiental, vale, que es diu BookDapper, que és una calculadora que, posant els paràmetres que tindrà el llibre, et fa una taula de resultats per procés. I aquesta taula es converteix en una etiqueta, una declaració ambiental de producte, que és la que s'explica a la persona que tindrà el llibre entre les mans. Aquesta calculadora és molt important perquè com que tu la fas servir quan estàs dissenyant el llibre,
Tu li pots canviar els paràmetres i veure, en plan, si faig una publicació 15 per 21, quin impacte té? I si la faig 14 per 20, quin impacte té? Si la faig a color, o sigui, quadricomia, quin impacte té? Si la faig a bitó, quin impacte té? Val? O sigui, diem que és una eina no només de càlcul i de transparència, sinó una eina que t'ha d'ajudar a prendre les millors decisions. Aquesta eina, a part de consultir a la diapositiva anterior, no? O sigui, sí que et diu la petjada de carboni, però també et diu els residus, el consum d'aigua, el consum d'energia, el consum de matèries primeres. Això és molt, molt, molt important per a nosaltres, perquè sabeu que en el món de la preocupació ambiental de la indústria s'està tendint això que es diu la visió del túnel de carboni, no? Que és que ens centrem en emissions de CO2 equivalent. I, òbviament, la concentració de CO2 o de gasos amb efecte d'hivernacle és molt important i és molt preocupant, però, si veieu l'informe 2003 dels límits planetaris, seria... O sigui, no és de... O sigui, és important, però no és de les que més, i sobretot que no és l'única. Val? Per això, els criteris de l'ecoedició, el CO2 apareix, però no només. D'acord? En prendre mesures per minimitzar l'impacte ambiental dels llibres, qui té la responsabilitat? Val? Nosaltres parlem sempre de l'ecosistema del llibre i les seves diverses cadenes de valor, que més que un cercle farien una relació així, vale? Una mica més, anem a dir-li caòtica o anem a dir-li en realitat ecosistèmica. No? Tot i així, nosaltres creiem que qui té la responsabilitat fonamental és les editorials i les impremtes, vale? Perquè al cap i a la fi les editorials som qui decideix encarregar la impressió de llibres, i les impremtes són les que controlen el seu procés de producció. Això no vol dir que qui compri, qui escriu, qui distribueix, qui ven, pugui fer coses. Vale? I ara parlarem una mica del vostre cas com a diguéssim, agents de creació de les obres, com és la il·lustració. Si recordeu el gràfic aquell de l'impacte ambiental, veiem que el disseny de l'obra representa aproximadament un 10% de l'impacte. Vale? O sigui, el temps que tardem en crear l'obra, escriure-la, il·lustrar-la, editar-la, maquetar-la, dissenyar-la, aquest temps, que requereix un consum energètic, fonamentalment, i un ús de maquinària, doncs té aquest impacte. No és molt rellevant. El que passa és que és el moment on tu prendràs les decisions que després es reflectiran en l'impacte ambiental de tot el producte. D'acord? Aleshores, ara fa un mes, el 23 de febrer, vam fer el Parlament de l'Ecoedició a Barcelona i va venir un dissenyador que parlava de les tres R's. Vale? I les tres R's no eren reciclar, reduir, utilitzar, reciclar, sinó eren reconèixer, repensar i reivindicar. Vale? Jo crec que això us pot servir a la gent que il·lustreu, que és reconèixer. Primer, reconèixer que la vostra activitat té un impacte. Reconèixer i conèixer quin impacte és. Després, repensar. Que és constantment preguntar-se per què, com puc fer-ho perquè aquest impacte sigui menor. I aquesta pregunta no és una autopregunta, pot ser-ho, sinó és una invitació a dialogar sobretot amb les impremtes. O sigui, heu de saber, i suposo que ho sabeu, però que l'ecoedició, el voler minimitzar l'impacte ambiental, és un estalvi de consums i d'energia. Vale? O sigui, en què es basa? Com podem impactar menys? Doncs bàsicament generant menys consum i consumint, o sigui, generant menys consum d'energia i de matèries primeres. I qui domina la perfecció això, perquè s'ho troben cada dia a peu de màquina, són les maquinistes, no? Les persones maquinistes de les impremtes i els comercials per descomptat i tots els equips de preimpressió de les impremtes. Vale? Per tant, una invitació a que dialogueu constantment amb la impremta. Una altra cosa que podeu fer, exigir.
vosaltres, la gent que il·lustreu, que creeu obres, que després negocieu uns drets de reproducció amb les editorials, i aquí us he posat una foto de la Isabel Allende, amb el, que aleshores era el director general de Greenpeace Espanya. És una foto del 2004, eh? O sigui, fa 20 anys. Greenpeace es va crear la campanya Libros Amigos de los Bosques, on va aconseguir que grans escriptors i escriptores exigissin a les seves editorials l'ús de paper provinent de boscos gestionats amb criteris de sostenibilitat. Val? Isabel Allende, Saramago, J.K. Rowling, Javier Moro... O sigui, va ser una campanya molt important, i realment les editorials en aquell moment es van posar molt les piles, perquè, clar, nosaltres entenem, no? Si jo escric un llibre i vaig a una editorial, i segurament li dono les gràcies perquè em publiqui. Però si va al Saramago, doncs les editorials diran el que vostè digui, no? Doncs, bueno, és important que el que digui sigui algú amb aquest criteri. Després, quan vam estar a Mèxic fent uns tallers amb la gent d'Antílope, no, que és una editorial, quan vam acabar, el seu editor deia: bueno, jo pensava que l'acquisició era com una metodologia absolutament diferent, que havíem de reaprendre a fer la nostra feina, però en realitat és sentit com un crític, no? I doncs, jo li vaig dir que m'agradava molt aquesta síntesi, perquè en realitat sí que té un punt de sentit comú. Val? O sigui, l'antropologia critica molt el sentit comú, però bueno, potser el món de la indústria l'hem d'aplicar, perquè jo crec que us he dit obvietats. És a dir, què contamina més? Un llibre que es llegirà a Catalunya, que s'ha imprès a Catalunya o s'ha imprès a Taiwan? És obvi que és el que s'ha imprès a Taiwan pel viatge que ha de fer. Què contamina més? Fer servir una il·lustració en blanc i negre o en quadricomia? Pues, òbviament, quadricomia has de fer servir quatre vegades més planxes. Això vol dir que hem de renunciar a la quadricomia? No, per descomptat. És a dir, l'equadició no està renyida amb la qualitat del disseny o de la il·lustració. ¿Vale? És simplement tenir un compte. Sí que en el tema de les tintes recomanem en el sistema offset fer servir les tintes amb olis d'origen vegetal i renunciar a la mesura possible, o renunciar totalment, a el que es diuen les tintes aquestes daurades, platejades. Val? Per què? Perquè aquestes tintes es fan servir per dotar d'elegància un producte gràfic, però segur, no sabem del cert que hi ha altres maneres de comunicar aquesta elegància. I finalment, l'altra cosa que jo crec que podeu fer és el tema de participar en la creació de nous imaginaris. Què vol dir això? Vol dir que, per exemple, el Departament de Cultura, no, en el seu pla de sostenibilitat, doncs ha dit que no donarà diners a la creació de més distopies. No? O sigui, que, vale, que ja ho hem entès, no? que el món ens atxicarrarem. Però que des del món creatiu i cultural es pot contribuir a crear, doncs, a un altre tipus de missatges. No? Més això que se'n diu el solar punk, el hope punk, totes utopies i dures, no? És a dir, continguts que convidin a l'acció. I doncs jo ho deixo aquí. Ho reprenc jo. Bé, doncs us volem posar una mica en perspectiva de què és l'Institut. Perquè això, com heu vist, com us ha explicat el Jordi, ve de molt lluny, però l'Institut és una cosa relativament nova. És una cooperativa de serveis que neix el 2022 i, bàsicament, la nostra missió és donar resposta al sector de l'edició, crear consens, conscienciar i, sobretot, apostar i aportar millores. Bé, com es fa això? Doncs, bàsicament, tenim tres eines. Una d'elles us l'ha explicat molt bé el Jordi, que és la BookDapper. Bàsicament, la BookDapper és una calculadora ambiental de la qual estem molt orgullosos perquè, com deia el Jordi, fuig de la visió de túnel del carboni. Actualment és un perill, com s'està portant l'explicació dels impactes ambientals, i amb aquesta calculadora sí que volem fugir una mica d'aquest perill. Òbviament, és molt important notificar la petjada de carboni, perquè és una qüestió real, però també nosaltres apostem per comunicar l'impacte
els litres que s'han consumit, l'energia que s'ha consumit, les matèries primes que s'ha hagut de consumir o fins i tot els residus que genera. Totes aquestes dades sorgeixen a través d'una anàlisi del cicle de vida i, bàsicament, aquestes dades, quan s'aporten a un llibre o una publicació coeditada, es verifiquen a través del segell coeditat. Bàsicament, tu quan veus una publicació, un llibre, una revista amb aquest segell que esteu veient aquí al centre de la presentació, us estan notificant tres coses essencialment. Us les ha explicat ja el Jordi, però la primera seria que la producció és local, o sigui, bàsicament s'ha imprès en el seu àmbit de distribució. Seriament, que el paper és FSC certificat. I per últim, que aquesta publicació us està mostrant una motxilla com la que podeu veure a l'esquerra, que us indica tot l'impacte que s'ha generat en aquesta publicació. Tenim una última eina que creiem que és una de les més potents també a nivell del sector, que són els parlaments de l'ecoedició. Parlament de l'ecoedició, que us ho ha contat una mica el Jordi abans, és un dia on volem aglutinar tots els agents de cadena de valor del món editorial per posar una mica les fites i les bases de quin és els projectes que venen a partir d'aquest moment. Llavors, bàsicament és un dia perquè tothom digui la seva i creem un espai segur i de comunicació envers l'ecoedició. Aquest any va ser el 23 de febrer, va ser un èxit rotund. Vam tenir més d'un centenar de persones que venien des de papereres, sector ecologista, editorials, impremtes, vam tenir també molta part d'administració pública i diferents associacions, i creiem que són espais on realment tothom pot dir la seva i enfocar quines són les fites i els objectius de l'ecoedició a aquest any. Una de les coses que diem més en el món de l'ecoedició és que és una idea viva i un projecte viu. Com deia el Jordi, no hi ha una única manera de fer-ho bé. N'hi ha moltes, segurament, i moltíssimes encara no les sabem, i per això creiem que és molt important generar aquests espais de debat i de contraste per veure quin és el camí a seguir. Bé, perquè us poseu una mica en perspectiva, us hem dit que és un projecte relativament nou, l'Institut de l'Ecoedició, és el 2022, però com veureu, aquest projecte de l'Ecoedició, com deia el Jordi abans amb la història de la Laia, ve de molt abans. El 2010, a través d'un projecte de fons europeu, LIFE, es crea Green in Books gràcies al Tinter, que era l'antiga impremta, i a l'EITAT, que és el seu centre tecnològic de Terrassa, i junts fan el Green in Books, que bàsicament és una anàlisi del cicle de vida de l'impacte del llibre, i es generen, gràcies a això, la primera edició, per entendre'ns, de la calculadora BookDapper, que hem mencionat abans, i bàsicament també es fa un manual de l'ecoedició, seguint els diferents criteris. Això va creixent fins que finalment el 2022, no, perdona, en paral·lel, com a negre, genera el segell del llibre local, que bàsicament és un segell autodeclaratiu que estàs demostrant que el teu llibre s'ha publicat en el seu àmbit de distribució. Llavors, aquestes dues parts es troben, amb Polen i Coma Negra, que finalment fan l'Institut de l'Ecoedició, juntament amb el seu partner tecnològic, que és l'EITAT, que bàsicament és la gent que ens ajuda amb tema de verificacions i sobretot amb seguir investigant. Bàsicament, ara el nostre futur es basa en intentar evolucionar i millorar les eines que tenim i donar suport a tot el món del llibre i de la revista. I com ho fem, això? Doncs a través de moments, com hem dit, com el Parlament o fins i tot a través de consultories. Intentem cada any participar en diferents consultories amb diferents aspectes de l'ecoedició que, per exemple, trontollen. Actualment, el 2024, volem fer consultories a través de la digitalització de documents, com per entendre'ns com és millor digitalitzar un producte, si val la pena, si s'han de fer dues versions, una per impressió, una per no, fer que no carregui el núvol de brossa, etc. I també volem fer una de... com es diu? De minimització dels impactes en actes, en fires, etc. Bé, explicat tot això,
És el que deixa una estratègia de greenwashing? És una pregunta que pot sorgir i que ha passat algun cop. Clar, nosaltres diem que no. Per què? Bàsicament perquè ens estem cenyint a les directrius dels sistemes EMAS i a les normatives ISO 14001, que són bàsicament les que engloben tot el tema de la reducció d'impacte i la gestió ambiental. Intentem comunicar informació veraç, informació verificada, sobretot gràcies al nostre partner tecnològic, que és el que s'encarrega de tota la verificació de les emissions de segells. És una tercera entitat, o sigui, l'EITAT, tot i ser el nostre partner tecnològic, no forma part de l'institut com a tal, per tant, no estem vinculats. I, per últim, creiem que la informació que estem emetent és irrellevant, que això creiem que és el més important. Per exemple, és molt fàcil trobar agafar un llibre, qualsevol, obrir i la primera pàgina que et digui aquest llibre està fet amb papers de boscos sostenibles i cap tipus de certificació. Per nosaltres això és greenwashing, perquè no és una informació rellevant i no és verificada. Bé, per últim, us volem invitar a xafardejar tots els recursos que us oferim a través de l'Institut i de Pol·len, sobretot. Tenim a la nostra web, al primer link, podeu trobar les conclusions que vam treure del Parlament de l'Ecoedició, que són una mica les guies que es faran servir a partir d'aquest any. També podeu trobar la guia que es va fer a través del projecte Light de Greening Books, conferències que hem fet, el manual de la bona d'Ecoedició i fins i tot els secrets que tenim. I per últim, crec que és bastant important entrar a la pàgina de Pol·len i veure tot el que fan amb Ecoedició, perquè realment són punters en el nostre sentit. I bé, aquí teniu les nostres xarxes i el nostre contacte. Qualsevol cosa, poseu-vos en contacte amb nosaltres i us respondrem i us intentarem ajudar amb el que sigui. I bé, això és tot. Moltes D'acord, gràcies. Doncs moltes gràcies, Jordi i Àlex, per aquesta exposició i aquests comentaris tan aclaridors. I si us sembla, obrim el torn de preguntes. Començarem amb una pregunta que ens ha fet la Lau Franc i que l'ha escrit abans, però com que no hi ha cap altra, doncs la reprenem ara. Ella ens diu, quines són les preguntes i qüestions fàcilment implantables amb les que has de treballar per una xicoteta edició d'unes 200-300 unitats? 200-300. Clar, jo diria el 200-300. Ella ha d'agafar els 15 criteris aquests, vale? Llavors, per descomptat, aquest llibre s'ha d'imprimir allà on es distribuirà. Si són 200-300 còpies, imagino que deu ser un llibre, doncs, sobre un tema bastant local. Però, bueno, imprimir-ho allà on es distribuirà, fer servir paper 100% reciclat i o certificat FSC, val? És a dir, això vol dir que has d'anar a una impremta que estigui certificada en la cadena de custòdia d'aquest tipus de paper, que el 90% de les impremtes de Catalunya i el 80% de les de l'estat espanyol tenen aquesta certificació. I després, aquí ja podries començar o sigui, clar, no sabem, al dir 200-300 pàgines, jo de seguida m'he imaginat un llibre, doncs, o un assaig o una novel·la, no? Suposo que per ser aquesta tirada, si és en blanc i negre, seria més interessant fer servir la impressió digital, t'estalvies un fotiment de planxes. Si és en color, s'hauria de comparar, s'hauria de veure. No retractilar-lo, per descomptat. I jo diria que ja està. Clar, després, per exemple, ara hi ha editorials molt, molt, molt interessants, com aquí ara Books, que estan renunciant al tema del plastificat. Vale? O sigui, estan reflexionant sobre els acabats. Aquí no hi hem entrat, però... ells fan servir un paper de coberta. O sigui, si el llibre és infantil, a vegades recomanem plastificar-lo perquè si el llibre dura més. Perquè són llibres que sabeu que es miren moltes vegades. No? És veritat que Kiara ha trobat un paper que, si no m'equivoco, el fabrica
IDMIL o alguna cosa així, que és un paper com, que té una rugositat que el fa més resistent. Vale? Si és un assaig, es pot no plastificar, però llavors cuidado amb que la coberta sigui blanca, sigui porosa, perquè llavors es destintarà constantment. No? I després el tema del format. El tema del format, hi ha els estàndards, no? DIN A4, etc. Però això, qui et donarà la resposta és la impremta. O sigui, la impremta on tu ho facis, li has de preguntar quin és el format de màquina i preguntar-li quin format de llibre és el que optimitza més l'ús de paper. Jordi, mira, la Lau afegia que la primera de l'edició, no ho sé, és local a menys de 10 quilòmetres on es distribuirà. Doncs deu ser de la impremta. Com, perdona? Sí, mira, que tu has dit on s'imprimirà això. I aleshores la Lau ha afegit. Ah, vale. La primera, sí, és local a menys de 10 quilòmetres. Sí, o sigui, nosaltres considerem que el local inclús és, si el llibre és en català, és Catalunya. Val? Dins de Catalunya, bueno, hi ha un fotimer d'impremtes. Clar, que són unes 2.000. D'aquestes 2.000 segur que hi ha una que fa molt bé el que tu vols fer, no? Però, o sigui, i podríem acceptar inclús més quilòmetres. Val? Però, vamos, 10 és... Sí. Xavó. Val. Mira, la Roser Cussó comenta si la impressió... que què opineu del concepte print on demand, si és una manera ecològica d'imprimir llibres. Sí, mira, bueno, diguéssim que ecològica no diríem, vale? Però no, perquè no hi ha cap manera ecològica d'imprimir llibres. Sí que és una manera que en molts casos, o en segons quins casos, pot minimitzar molt l'impacte ambiental de la publicació. Per què? I això és una cosa que en la guia que vam fer pel Ministeri de Transició Ecològica, que en realitat l'encàrrec venia d'un grup interministerial de l'Agència d'Administració General de l'Estat, o sigui, l'Estat espanyol com a organisme edita molts títols l'any, vale? De tota mena. I molts d'aquests títols, començant pel BOE, no? I molts d'aquests títols s'imprimien i quedaven en caixes als magatzems dels ministeris o dels organismes de l'Estat. Què han trobat? Han trobat que fer edicions digitals disponibles a la web, que tu puguis encarregar un exemplar, doncs ells te l'imprimeixen i te l'envien, això doncs els ha reduït molt l'impacte ambiental d'estocs inútils, perquè eren estocs que no es podien repartir. Val? Després, hi ha una llibreria, una impremta, perdó, Llibre Express, no? Una plataforma que està intentant que les llibreries puguin rebre comandes i ells en 20, en 48, 72 hores servir-te títols a la llibreria. Vale? Això és absolutament és una cosa molt interessant pel que són les comandes. No és una solució per a les llibreries, perquè molta gent va a les llibreries com a veure què troba. Vale? Per tant, diríem que sí, que el print on demand per alguns títols és molt interessant. Què passa? Ojo aquí amb el tema de les màquines que acullen el print on demand. Vale? Una màquina de sistema offset et pot durar tranquil·lament 40-50 anys. Una màquina d'impressió amb sistema digital et pot durar, sent molt optimista, 5 anys. Vale? I aquestes màquines tenen un impacte, la seva fabricació i els seus consums tenen un impacte ambiental molt, molt elevat. I després, per exemple, Canon, que és fabricant d'aquestes màquines, té una planta a Alemanya que es dedica a recollir a fabricar noves màquines amb peces de màquines anteriors. Vale? O sigui, fan un projecte d'aquesta economia circular que et diuen. No? Molt interessant. Però hi ha un altre problema. El tinter, tots els maquinistes et sabien desmuntar la màquina i arreglar-la. Vale? Si tu ara tens una màquina digital en una impremta i tens un problema, el teu equip no sabrà fer-ho. Has de trucar al servei tècnic. Vale? O sigui, perds una mica de sobirania, diguéssim, tecnològica. I això també s'ha de tenir en compte.
És a dir, la impressió digital no pot substituir la impressió offset. Jordi, amb tot això que comentes, justament el Santiago Román fa una pregunta que jo crec que l'has contestat, però a mi almenys no m'acaba de quedar clara quin sistema hauríem de triar, no? Perquè un va bé per una cosa i l'altre malament per una altra. La qüestió és, ell diu, com a criteri general, quin sistema d'impressió és més ecològic, offset o digital, i per què? Vale. És a dir, repeteixo, la pregunta és quin sistema té menys impacte. Clar, i la resposta és depèn del que vulguis fer. Si tu compares un llibre amb un altre, una unitat, l'impacte del digital és molt menor. Per què? Perquè el sistema offset requereix un consum d'energia per posar en marxa la màquina, no? És de fet totes les planxes, d'alumini, etc. Per tiratges de més de 500, 1.000, 2.000 exemplars, segurament el sistema offset, l'impacte per unitat, és més baix que el sistema digital. En llibres en color, segurament amb tiratges ja d'això, a partir de 500, l'impacte ambiental de l'offset és menor. Val? Aleshores, aquí, clar, si poguéssiu fer servir la BookTapper, no, aquesta calculadora, tu allà pots dir, vull fer aquest llibre amb sistema offset i amb sistema digital. Et fa els càlculs i llavors prens la decisió. Val? Val. La Rosa Maria Alonso pregunta, podeu repetir les tres R's? I també diu, crear una obra amb el mecenatge és acudició? Sí, les tres R's. Reconèixer que tenim un impacte ambiental, repensar la forma de treballar per minimitzar l'impacte, o sigui, tot el rato tenir les ulleres posades o la preocupació per minimitzar l'impacte, i reivindicar. Reivindicar-nos, què vol dir? Vol dir que la persona creadora de l'obra participi en tota la fase d'execució de l'obra. Vale? Perquè així, que no es desentengui en el moment que l'obra s'envia al maquetador, a la maquetadora, i molt menys a la impremta, no? Que estigui en tot el procés perquè ha creat una obra que s'ha de fabricar d'una determinada manera que tenia en compte aquests impactes. El tema del mecenatge, sí, és a dir, nosaltres el tenim com a criteri per minimitzar els estocs, i m'explico. Per exemple, Polen, hem fet servir moltíssimes vegades la plataforma Verkami per editar llibres, perquè és una manera abans d'imprimir el llibre, tu ja saps quanta gent el vol. Val? I diguéssim que no t'arrisques a tenir el magatzem ple de llibres que ningú ha volgut comprar. Llavors, a part del mecenatge, o del micromecenatge i Verkami i tal, doncs hi ha les editorials que funcionen per subscripció, val? O sigui, gent que paga, jo sé, 100 euros al mes, a l'any, i té tots els llibres d'aquella editorial. No? Això funciona molt bé, per exemple, per llibres d'art, per llibres de poesia. O sigui, la poesia a Catalunya és molt important, diguéssim que el públic és molt acotat. Doncs pensar que aquesta gent trobarà els llibres de poesia a les llibreries, en troba alguns, però tu pots muntar un sistema amb aquestes 400 persones a través de subscripció, no? Molt bé. I finalment, la Carolina Godina comenta, és una mica llarg, però ho llegeixo. A dia d'avui se sap quantes editorials estan començant a fer codició de veritat? Hi ha alguna estadística que es pugui consultar? Per altra banda, un gran problema que veig en el sector editorial és el fet que un gran nombre d'editorials, tant d'aquí com d'altres països, envien els llibres a imprimir a Xina o Taiwan, amb l'impacte que té això. Moltes redueixen el tema de l'impacte en el paper que fan servir, però obvien totalment tota la resta d'aspectes a tenir presents per poder dir si una edició és ecològica o no. O sigui, absolutament ubicada la problemàtica que ens trobem avui en dia. ¿Vale? És a dir, jo insisteixo perquè això és important. O sigui, una edició mai serà ecològica. Una edició serà més amigable amb el medi ambient o menys. Però el que diu la Carolina... És a dir, la majoria d'editorials catalanes, la majoria, imprimeixen a Catalunya
i tenen el seu abast o fan servir paper 100% reciclat o certificat, correcte. No tothom fa servir FSC, per no exemple. No tothom fa servir FSC. Per tant, hi ha un gran número d'editorials que estan començant a complir dos criteris. N'hi ha molt poques, jo diria que som una dotzena, que calculem i comuniquem l'impacte ambiental. Vale? A través de la butada. Què passa? Aquí passen dues coses. Una és, a partir del 2025, qualsevol editorial que vulgui fer un llibre subvencionat pel Departament de Cultura haurà de complir el criteri de paper certificat. Vale? Això està molt bé, o sigui, a l'estat espanyol ja fa anys que ho fan, a Catalunya no es feien. Perfecte. Ens agradaria que estigués més enllà. Ens agradaria que s'exigís que un llibre català s'hagués d'imprimir a Catalunya. Què passa? Què ens diu l'administració pública catalana? Que no poden saltar-se aquesta norma de competència dins del marc de la Unió Europea. Vale? Per tant, efectivament, és una incongruència el que assenyala la Carolina, que llibres impresos a la Xina o a Taiwan, que han vingut cap aquí, o sigui que han fet uns 20.000 quilòmetres, tenen el paper tenen el segell de paper certificat, que és veritat, però haguessin pogut minimitzar molt més el seu impacte si s'haguessin imprès aquí. Una altra cosa que passa, a partir del desembre d'aquest any, entra en funcionament un reglament contra la deforestació de la Unió Europea que t'obliga a identificar que els teus productes, tant els que surten de la Unió Europea com els que entren, no provenen de la deforestació. Vale? Això serà molt interessant. O sigui, els llibres que venen de Taiwan tots tindran la certificació FSC, per tant, ja entren, però serà un cop bastant important per a Amazon, vale? Perquè Amazon no podrà controlar el 100% dels productes que entren a la Unió Europea. I crec que he contestat a la Carolina. Eh? O sigui, m'agradaria que sapiguéssiu que moltes editorials compleixen els criteris però no ho comuniquen. Vale? Per tant, és una cosa que no seria fàcil de millorar. I després que sí, que existeix aquesta incongruència i aquesta problemàtica amb la impressió, diguéssim, deslocalitzada. Bueno, bàsicament, a la nostra web tens l'apartat d'entitats on pots veure totes les impremtes sòcies i totes les editorials sòcies que treballem amb nosaltres. Que hi ha editorials molt petites, hi ha editorials molt mitjanes i hi ha una gran editorial com és Random House, no? La Penguin Random House, la delegació és, diguéssim, espanyola, que és la gran editorial que està absolutament implicada en minimitzar els seus impactes. Molt bé, doncs no hi ha cap pregunta més. Moltíssimes gràcies, Jordi i Àlex, per aquesta xerrada, per atendre les preguntes i per difondre aquests coneixements i aquestes idees sobre l'ecoedició que creiem poden ser de tanta utilitat pel sector. Fins la propera. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé.